L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El 12è precedent el tenim en la crisi de l'Estatut Inèdit. Corria l'any 1919 i la Mancomunitat culminava el camí que havia iniciat el 1914 amb la presentació d'un projecte d'estatut que havia de ser la recuperació de l'autogovern perdut el 1714. Però la reacció del govern espanyol, lluny de buscar una solució dialogada a les reivindicacions catalanes, va ser d'una gran hostilitat. Romanones, president del govern espanyol, va proclamar que l'Estatut d'Autonomia de Catalunya era la amenaza más grave a la unidad de España, a la paz social y a la estabilidad nacional. La premsa espanyola promouria una intensa campanya de difamació contra Catalunya, que culminaria amb una gran manifestació antiestatut a Madrid, convocada pels elements més destacats del caciquisme polític i econòmic espanyols. I quan el text va entrar a les Corts espanyoles, els diputats catalans van ser agredits pels diputats espanyols i se'ls va impedir, amb crits, escopinades i esbroncades, debatre el text. En aquell moment, Espanya vivia immersa en una crisi econòmica de dimensions formidables i el gran debat, al marge de l'Estatut de Catalunya, era monarquia o república. Cambó, líder de la Lliga Regionalista, acabaria retirant el projecte d'estatut i proclamaria la frase històrica «Monarquia, República, Catalunya», que marcava el punt d'inici de la històrica desafecció catalana al projecte espanyol.